com cada estiu les associacions de consumidors reben queixes per preus abusius a la restauració. Queixes que sovint tenen ressò a les xarxes socials. Recorden, però, que els establiments tenen total llibertat a l'hora de marcar els preus. Això sí, tenen l'obligació de tenir-los a la vista. I no tots tenen aquests preus dits en el públic. T'has de seure, has de demanar la carta, i quan la carta sí que te venen els preus, i aleshores és quan ja has estat, ja és una miqueta més inconvenient la carta i dir, pues mira, no m'interessa aquest preu. Aconsellar que la divulgació d'aquests preus abusius, en molt de casos, pues que se faci per Facebook, a les xarxes socials, perquè així la gent se n'assabenti una miqueta dels abusos que representen segons quin tipus de preus. L'Associació de Restauració de Mallorca assegura que els negocis pateixen la pujada dels preus del lloguer dels locals i que han de fer front a una pujada salarial dels seus treballadors marcada per conveni. Hay locales donde los alquileres se han disparado pero barbaridades. Ahora hemos tenido como un 7% más de subida en general de gastos, como luz, gas, teléfono, todo se nos encarece mucho. Ahora hay una gran subida enorme al convenio de hostelería. Amb tot, Robledo assegura que, en general, la restauració no ha pujat preus i recorda que hi ha molts de negocis a les illes que es fan competència entre ells.